aquesta plenària n'hi ha d'haver uns punts i d'això us ho podem eixir. I si no, és que venen retirar i ja està. Si havíem dut un redactat, algo, dic, bueno, ja que mos han tirat darrere, duem esta proposta perquè votem. S'analitza, s'eixa així en un moment, pam, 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 i se vota sí o no, el que siga, o s'estén o no. Però jo crec que estan traem este plenari de context i estem embrutant, torna a dir, estem embrutant la figura que no deguem de nomenar-la ni dir coses que puga afectar. El que ha fet Isabel Castelló, a molts li pareixerà molt bé, a altres molt mal. Sabeu, com tot el món, que n'hi haurà gent partidari, n'hi haurà gent en contra i tot, i el que se tinga que fer, se farà. I com bé ha dit i torna a repetir, està donant-nos l'altra volta una lliçó que crec que molts haurem d'aprendre o subratllar algunes francetes que bé ha dit ell. I jo crec que en aquesta intervenció ha acabat per mi. Ja per acabar, amb el permís del senyor alcalde, Mariano, estàs dient exactament el que han demanat des d'aquestes files padronitzar-lo. No teníem que entrar en més polèmica, no han retirat ningú punt, només han fet una esmena en la que han retirat el d'anomenar-lo fill adoptiu de la Font. Però l'acord està molt clar i vos el torneu a llegir. No, torneu a llegir, per favor, no torneu a llegir l'acord. S'ha passat 20 minuts llegint-lo, faça el favor. Senyor alcalde, teniu la paraula. Mire, perdone, senyor Penedès, el plenari el regula l'alcaldia, i durem 45 minuts de plenari tot per no dir res. Per tant, ja li he dit abans, anem concloent, perquè si tenim clar que és la parròquia, i així no ho ha pogut utilitzar-lo i així no se farà, és la parròquia la que farà l'acomiadament conforme correspon, i li deduís que conforme s'ha de sempre convidarà l'Ajuntament perquè cadascú faci el que considere, doncs finalitza la forma que correspon, però no t'ha de llegir l'altra vegada, és 20 minuts que està davant llegint, perquè si no, així no s'anem tot dia. Reduïs, senyor alcalde. Reduïs i demane que no falti el respecte. Jo no li he faltat a vostè el respecte, perdó, és una qüestió de forma. És una qüestió de forma. A mi no m'acuse que li he faltat el respecte, que simplement estic marcant i estic fent la meva feina com a president del plenari. Imagina que no torne, estic parlant-li jo i m'escolta, que estic parant el plenari per una qüestió de forma. Vostè no deu de fer acusacions, és una qüestió que li he dit abans al senyor Cabanés, però una qüestió que a vostès els interessa. Vostès estan intentant eixir d'això, d'estambòlic, en el que s'ha ficat vostès soles, i per tant, hem d'intentar resoldre-ho. Finalitzo una vegada, per favor, que els altres tenim molta feina que fer. I per això mateix, conforme estava dient vostè abans, si el plenari s'ha convocat a les 9 del matí, és precisament perquè avui teníem convocat ja una Junta de Govern, perquè avui tenim altres qüestions fetes, i perquè els altres també tenim dret a poder-se'n anar de vacances conforme li ha passat a un dels regidors. Per tant, siga breu, per favor, perquè no t'he seguit que per arribar al que anem a arribar acaba, duguem una hora del plenari. Acaba i molt breu, tres coses. Este pleno l'han preparat en totes les condicions i s'han expressat així perquè li donàvem el reconeixement o devien de donar-lo a don Lisardo. I acaben en l'acord, el pleno estava obert en una exposició de motius i acuerdos que vostès encara no sabien. Han retirat el d'anomenar-lo fill adoptiu de la Font de la Figuera a petició de don Lisardo i l'únic acord que demanem, l'únic, és que tots agraïm a don Lisardo l'agraïment en conjunt, el respecte i l'admiració que tots els membres de la corporació tenim hacia don Lisardo, que sempre ha tenido con nosotros sus muestras de afecto y respeto para cada uno de nosotros, por su entrega y dedicación por nuestro pueblo y con vecinos, y por su innegable y reconocida labor. Només demanem que votem això, agrair-li a don Lisardo des de la corporació la seva feina. Anem a llar parar. I acabem. No va passar-se res a votació, i m'hi vaig a tallar-la ella, perquè ja està bé. No va passar-se res a votació. Li he llegit perfectament què és el que s'havia ficat en l'ordre del plenari conforme vostès havien demanat. Està fals de forma absolutament. I damunt, com vostè acaba de reconèixer ara, per fi, vostès no sabien quins acords anàvem a plantejar. O sigui, en quin cap cap que un partit polític presenti un intent d'acord a un plenari sense que la resta de la corporació sàpiga quina és la proposta concreta que se fa.
Mire, jo crec que la cosa ja està clara i per tant, si no procedís res més, perquè evidentment tots els apartats que vostès han sol·licitat ja està, doncs jo els agraïs moltíssim. Això torna a remarcar que en el moment en què, conforme l'Isardo vol, l'Església organitza l'acte, si n'hi ha aquestes invitacions, conforme li dic, continuarem i per tant no n'hi ha res més que dir. Moltes gràcies a totes i a tots per l'assistència i salsa la sessió. Gracias.